Tant de coordinació com de sensibilització de tots els sentits a través del moviment, del joc, mal, dels instruments també, i el que es busca és desenvolupar tots els sentits abans de que es faci un treball teòric de la música. De manera que quan arriben a l'etapa on han de fer la part teòrica, ells ja han tingut una experiència sensorial a través del seu cos d'aquests elements que després treballaran a nivell teòric.